Al ple d'avui hem presentat tres propostes, una sobre transició energètica per fer partícips als veïns i veïnes del municipi sobre les energies renovables. Aquesta ha estat rebutjada majoritàriament per l'equip de govern, amb el sistema de sempre de que ja ho estan fent. Volem anunciar que properament ficarem a l'abast dels nostres veïns i veïnes un procés d'assessorament per a aquells que en vulguin formar part. També hem presentat una moció que ha estat rebutjada sobre l'aplicació de la electricitat al municipi. I per últim, una moció sobre les irregularitats que hem trobat amb els plans d'ocupació, una cinquantena de casos en el qual es vulneren les bases que el mateix Ajuntament fica per a poder accedir a aquests plans. I per últim, volem recordar que avui és 1 d'octubre, fa 3 anys estàvem votant i estàvem resistint als carrers, i dir doncs des de la CUP que seguim resistint i que ni oblidem ni perdonem.